Está Jorge Navarro. Jorge Navarro tornava diumenge a la graella d'eixida després de no poder disputar l'última carrera per una caiguda important. Ja recuperat el circuit d'Aragó l'esperava i les sensacions per a la prova eren bones. La veritat és que ha anat molt bé, després de no correr en Misano pues, ja tenia ganes de tornar a pujar a la moto. Els doctors em van passar el dijous el reconeixement mèdic, em van declarar ok per a córrer i bueno, vaig començar el cap de setmana ja prou bé. Divendres vaig acabar tercer a solament 10 mil·lèsimes del primer, ja em trobava bé. Al qualifying vaig fer quint, però bueno, ja sap, a la categoria de Moto3 està tot sempre molt apretat. Vam lluitar inclús per la pole, però al final vaig fer quint, però sabia que tenia ritme per a carrera i que podia fer molt bé. En el warm-up, llàstima que vaig sofrir una caiguda. També la pista estava en condicions diferents, era molt pronta, estava tot una mica fred. I bueno, així dels agorxos, pues, quan vaig accelerar vaig perdre la roda darrere i vaig caure. I bueno, això va fer que bueno, vaig sofrir una mica de dolor al muscle i a l'esquena, però bueno, sabia que per a la carrera podia fer molt bé i així no va ser. Jorge Navarro eixia des de la cinquena posició i tot i que encara tenia molèsties per una caiguda del matí, aconseguia col·locar-se en les primeres posicions. Vaig eixir bé, vaig col·locar-me dels primers al grup, però bueno, després, al principi de carrera, no m'acabava de trobar 100% físicament i vaig preferir aguantar un poquet, em van començar a passar, però quan vaig veure que la carrera s'estabilitzava i que jo vaig començar a trobar-me millor, doncs vaig començar a apretar i a poc doncs vaig col·locar-me entre els primers i ja doncs, vaig aguantar tota la carrera entre els 3-5 primers tot el rato. Una carrera que va anar bé per al de la Pobla, que considera el circuit d'Aragó com un dels seus preferits. L'última volta no començava com Navarro esperava, però amb un final de carrera un poc accidentat acabava aconseguint un lloc al podi. Sempre en Moto3 el final és un poquet a lo loco, però bueno. Vaig començar la volta quint, el plan era començar entre els tres primers, però bueno, ja sap, en aquesta categoria és complicat fer prediccions perquè rara volta es compleixen, però bueno, no estava tot el bé col·locat que m'hagués agradat per lluitar per la victòria, però bueno, vaig decidir que tenia que arriesgar i no rendir-me, que se podia aconseguir. I bueno, en la frenada de la curva 12 vaig aconseguir adelantar a Kent i després pues, davant de mi, antes de la xicana, va caure Bastianini i Binder. I això pues, va fer que clar, vaig tindre que frenar una mica, Oliveira se va escapar un poc i ja no vaig tindre opcions de lluitar per la victòria, però bueno, encara així, pues, content i satisfet per tot el treball que vam fer. Segona posició per a Jorge Navarro i primera vegada que puja al podi en esta temporada. És el primer pòdium de la meva vida en el Mundial de Moto3, sinó que bueno, content de veure que després de tot el que he treballat, pues, al final ha arribat una recompensa i bueno, amb ganes de seguir treballant i que siguin més els pròxims pòdium. Navarro participa en guany per primera vegada al Mundial en una temporada on ha patit diverses caigudes. Sí, la veritat és que bueno, hem tingut algun incident, no?, durant la temporada, però bueno, està clar que també pues, és la primera temporada completa del Mundial, estic aprenent i bueno, d'aquestes coses també s'aprenen tant de lo mal com de lo bo. Esta volta pues, ha sigut algo bo i bueno, amb ganes de seguir esta línia i seguir millorant. Encara queden 4 proves per acabar el Mundial. La pròxima carrera serà a Japó l'11 d'octubre. Jorge Navarro és en estos moments 9è a la general amb 92 punts. Muy bien, Jorge Navarro. Home, ya le tocaba. Pues la caída de esta mañana, una caída fea, estando con el hombro tocado. Sí, sí.